Itinerari Memòria Històrica de Sant Andreu. Aquest itinerari fa un recorregut als barris de Trinitat Vella, Bon Pastor, Congrés, La Sagrera i Sant Andreu, per espais que han estat escenaris del seu passat històric des de la Setmana Tràgica, la Segona República, la Guerra Civil, fins als anys del franquisme. Els 27 punts que conformen la ruta ens portaran a les diferents parròquies vinculades als fets de 1909, a les fàbriques reconvertides en indústries de guerra, als bombardeigs aeris, la defensa passiva i la defensa activa, els diversos refugis antiaeris, les col·lectivitzacions industrials, les cooperatives, els ateneus i els moviments culturals i educatius.